es como los que venden hielo en el Viñarroc, ¿sabes? Bueno, aquí estem, un nou vlog, aquest número 9, a punt d'apropar-nos al 10 ja, i és preparació per al Campionat del Món, última setmana abans de començar. Ens queden 2-3 dies, així que, bueno, aquí una mica d'entrenaments que hem fet a dintre l'aigua, fora de l'aigua, a Oklahoma City, per passar una mica d'estona, perquè tampoc hi ha moltes coses a fer. Així que res, espero que us agradi i ens veiem a la competició. Bueno, aquesta és la meva posada, la meva habitació, apartament d'hotel. Us vaig fer un petit house tour. Aquí tenim la cuina, tot bastant equipat, bastant correcte. Una taula plena d'històries superordenades, com podeu comprovar. Sofà amb totes les pales i material esportiu aquí tirat. Com veieu, soc molt ordenada. M'està fent vergonya això. Però bueno, s'ha de ser natural. Aquí la meva habitació, que tinc dos llets enormes, així que puc triar quin dels dos vull dormir. I res, un lavabo, amb les coses assecant-se, el banyador, perquè tenim una piscineta, i la dutxa. I això és tot. Aquí és on passem bastanta estona, perquè al final fa molta calor i a sota l'aire condicionat s'està de luxe. Ciao. Com ens movem per aquí? Com gent de 90 anys. I'm filming you for my vlog. Comencem el dia amb un footing amb una de les millors atletes del circuit, Alia Kozorok, from Slovenia. Say hello to my vlog. Buenos días! Bueno, avui tenim el matí una miqueta lliure abans de l'entreno i vaig aprofitar per fer una cosa superimportant abans de començar aquest mundial, que és arreglar-me les ungles, treure'm aquestes i posar-me'n unes de ben fetes, amb color blanc, perquè vaig a conjugar amb la meva piragua. Així que aviam què ens surt. Vamos! Bueno, el resultat, mireu, quins ungles blanques amb colorines per fer una mica funky. Estic supercontenta, així que ja estem a punt per començar. Los que venden hielo en el Viñarroc, ¿sabes? Eso es. Hombre, aquí está apreciado, ¿eh? Hielo. ¿Qué, Mónica? Gel, tovalloles... Esto peor que los del Tour de France, ¿eh? ¿Qué va? Peor. ¿Qué va? No, igual no. No, yo creo que no. Doble. Tinc la temperatura corporal ara mateix a, jo què sé, Oh, qué a bien. 40. Vale, ahora para descalentar igual. Y luego dicen que en verano se entrena mejor, ¿eh?
A veure, una mica sí, millor que l'hivern. Segueix sent millor que l'hivern. Sí, no? Mónica, quina temperatura fa? Jo crec que fa entre 10.000 i 20.000 graus Celsius, no Fahrenheit. Fa moltíssima calor, tio. Ens està costant una mica adaptar-nos a la temperatura, l'aigua està molt calenta, així que quan està remant no escalfa i fora fa realment molta calor, així que bueno, portem aquí que si tovalloles, que si gel, que la nevera, això per refredar-me, així que bueno, anem fent. I la setmana que ve per la competi crec que farà molta calor, 40 graus marca, així que res, desitgeu-me sort. A sobreviure. A veure si no ens derritim. Això. Juan Martínez. Que voy a salir en mi blog. Nos vamos a comer, por favor. ¿Qué opinas de este calor? Pues mira, que más de la mitad de aquí tendrían que pasar por Calasparra un agosto para venir aquí y ver que no están tocando. Esto nada, esto no es nada. Si estos son las 8:30 de la tarde en Calasparra, Hace una brisa buena. las 12 del mediodía aquí son las 7 de la mañana en Calasparra. Esta gente no ha pasado calor en su vida. Los coaches les toca ahora a la hora de la verdad. Y bueno, yo creo que va a ser un comienzo complicado, pero va a haber progresión. Va a haver mejora. Així és com s'entretenen els entrenadors a un lloc on no hi ha res. Aviam si s'aguanten. Primer integrant, jefe de la Federación Española de Piragüismo, Guillermo Díez Canedo. Sale al ruedo. Cristian, què en penses tu? Quan hi anirem? Quan et toca tu? Tenim la competició el diumenge, llavors hauríem d'anar ja avui, Avui toque? Avui toque. Venga, vamos. Un petit vidéo. Oh yeah. Hay vídeo ahora. Video. Yeah. Yeah. Cristian, què toca avui? Què està passant? Pues avui toque. A ver, tráete eso de la boca. ¿Usted bien lo ha hecho? Pues hoy toca la ceremonia, hoy toca la ceremonia. ¿Dónde estamos, Clara Blazabal? ¿Dónde estamos? Voy a por abanico. La ceremonia de apertura del Mundial, a Oklahoma. Aquí estamos. ¿Y sabe qué pasará? Que la Mónica portaba la bandera de Andorra. Yes, of course. Who else? Te voy a subir una historia de Instagram y te voy a poner la canción. Mira, se le ha subido un abdominal, gilipollas.
acabat l'última sessió aquesta de kayak cross just abans de començar el campionat del món demà, dilluns, i res, tinc moltes ganes de començar, ens ha costat una mica adaptar-nos a la calor i tot, però bueno, em sento preparada, ha sigut una bona setmana de preparació, d'entrenaments, i també ens ho hem passat bé, i també es tracta d'això una miqueta. I res, donar-ho tot aquesta setmana i ens veiem a la pròxima. Ciao, ciao!